Tomato Assassin! Quin dia més avorrit. Començo a tenir les extremitats rovellades. No m'estranya, el clima d'aquest planeta és molt dur. Mira com plou. Per postres, no sé què coi hem de vigilar. Si ja fa temps que no queda cap nadiu viu. Ei, que fort! Has vist aquest impacte? Com per no veure'l. Serà qüestió d'avisar els altres. Les tempestes d'aquest planeta són molt perilloses. Aixeca't, banana. És la hora. Alguna cosa no va bé. En Tomato hauria de ser aquí. Collons, què deu haver passat? Noto la seva presència, però no el veig per enlloc. No ens posem nerviosos. Abans de començar a esbrinar què li ha passat al meu pare. Hauria d'entrar en calor si no vull agafar un bon refredat amb aquesta pluja. I què millor que fer-ho amb aquesta colla de replegats. Un moment. Reps el mateix que jo? Sí, hi ha massa energia en un sol punt. Què està passant? Ja heu fet prou mal venint a aquest planeta! Ja! Aquí la unitat K04. Ens han atacat. Repeteixo, ens han atacat.